Saluda, saluda. Ha pinchado. No, ella ha sortit ja, ella ha sortit. És que busca una altra. Tranquilo que el que elijas va a pinchar seguro. Vaya seguro. ¿A qué le digo cosas? ¿Ves esa chica de ahí? ¿Ves esa chica de ahí? Ni se lo sabe. No, bien. ¡Oh! Vale. Ha perdido el factor socio. ¿La portada ha llegado? No. Esperem que no. Sí, sí que sí. El que ha sortit, silenci. Hombre, que caballo. En ve un nou. Jordi, un nou. Ai, oh, hombre. Aquest sí que me puede volver igual. Tomàs. Ja està, ja ha sortit. Bueno, vale, no sortit, endavant. S'acaba d'incorporar. Aquí a la càmera. Et pots presentar? Com et dius? Tomàs. Pots cridar? Tomàs. Som una mica sords aquí, saps? I aquí hem vingut a aquest alberg ja. Uda. Crida. Com et dius? Tomàs. Tomàs! Vale? De quin... De la Garriga, molt bé. Un cop que ja hem presentat el Tomàs, ens pots dir alguna coseta que t'agradi molt? Futbol, vale. En aquest cas ha sortit ja un parell de vegades. Ara veig que hem jugat, us heu instal·lat, i ara el que farem serà... Aquest cap de setmana, Molt bé, oi? ens aneu apropant, sisplau. Ens aneu Molt bé. Contra molt el Pol. Moltes gràcies. Ai, Pol, vine. Vine. Tu m'ho has de tornar a repetir. Joder. Soc un desastre. S'agarra con lo que dic. Jo estic molt bé, jope. Vine aquí, que ens ficarem. Fica't otra vez amb aquesta finestra. Molt bé, gràcies. Va, digue'm-ho ara. Què n'esperes d'aquest cap de setmana? Espero conèixer la gent que participa a la resta de plenaris de Catalunya i aprendre més sobre el CNIAC que protagonitzarem el pròxim 20 de novembre a Barcelona. Gràcies, Pol. Espera, que comença ara. Què n'esperes de tot això? Doncs que tots els nois que estan formant part dels diferents consells es coneguin entre ells, es relacionin i puguin agafar amb molta força i embranzida tot el tema de la creació del CNIAC. Moltes gràcies. Digue'm. Digue'm una mica, Digue'm-ho. Que estic molt nerviós, que això no m'esperava de tot. Bueno, que no esperava que tots els meus amics del Consell dels Infants que em vessin a mi i estic molt content de tot això que ha passat. I de poder estar aquí, avui? Sí, també estic molt content de poder estar aquí i que estic molt agraït. No, passeu, que vull gravar això, com vas. Molt bé. Espera. Torna a començar. Dic Laura, vinc del Consell de la Garriga i m'agrada dibuixar. Laura, es diu Laura. Molt bé, benvinguda, Laura. Hola, em dic Álvaro i vinc del Consell de Sant Cugat del Vallès i m'agraden molt els cotxes. Escolta, molt bé. Molt bé, ara continuarem. Molt bé, ara us explico el joc d'esplash, vale? Ara jugarem, Jean-Marc. Vull que m'expliqui... Em somriurem. Una pregunta. Hola. Com se fa? M'he quedat amb el teu nom. Qual? Jope, no els sé gravar. Saludeu a la càmera. Adéu! ¡Esta me tapa cabeza! Què n'esperes d'aquest cap de setmana? No sé... Què vens a fer aquí, ho saps? No.
No saps què vens a fer aquí? No, molt bé. Què t'han explicat? Què és el Consell? Que anirem aquí a fer unes reunions al Consell d'Infants i Adolescents de Catalunya. I què en traurem d'aquestes reunions? No sé. Algunes solucions? Sí. Que bonic. Ara digues, em dic Simón i m'agrada el futbol. Em dic Simón i m'agrada el futbol. Así alta. Déjalo que... Yo monto a caballo. Tampoco me pego, pero para que bastante rápido. Y yo no. Madre mía, qué chullido Pepe. Mira, yo quería explicar-te de polideportiu Calcis, ¿sabes? Ah, que voleu començar de nou? Vinga, va. Peso, peso! Jo que t'havia matat a català. Ja t'agaches, eh? Acuérdate. ¡Vamos! ¡Julia! ¡Oh! Muy buena, súper rápido. ¿Cómo se llama? Marc, no tiris pedo. Vinga, va, ràpid, que si no has eliminat, t'avorres. Què n'esperes? Doncs en aquest cap de setmana espero que aquests nens s'ho passin molt bé i a partir de la diversió, el diàleg i la construcció surti el Consell Nacional d'Infants i Adolescents de Catalunya i bueno, agafant de totes les seves propostes aquesta energia, aquestes idees que tenen ells i bueno, que de 3 dies surti un Consell per a 2 anys que vagin allà a la Generalitat i que siguin part d'una democràcia que ja existeix en aquest país. No me creo que... Ens sentiu aquí? Sí. Doncs bueno, bona tarda a tots. Alguns ja ens hem vist, no? Aquests dies que havíem anat als vostres territoris. Em coneixeu a mi o no, la majoria? Ens hem vist, no? Alguns sí, no? Jo soc la Mercè, soc la directora general d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència de la Generalitat. I jo aquests dies també he estat acompanyant a alguns llocs els consells vostres, amb tota aquesta feina que s'ha estat fent territorial. Jo, dins de la meva feina, i és el que ella també els explicava, jo em dedico, per una banda, a tot el que són els infants que hi ha alguna vulneració del seu dret, a protegir aquests infants, per una banda. Per altra banda, també em dedico a prevenir i a fer totes aquelles polítiques que poden prevenir que això no passi. I per altra banda, doncs, també em dedico a la promoció del que són els drets dels infants, a explicar a tothom, als professors, als metges, a les famílies, als altres nens, el que són els drets dels infants. Aquest fi de setmana, que hi ha la festa dels súpers, que ja ho sabeu, doncs allà també fem promoció i donem a conèixer el que són els drets dels infants i els adolescents del nostre país, que es protegeixen des de la Convenció. I també doncs, la participació, i això és una feina nova, un encàrrec nou que tenim i que estem treballant doncs, amb tots vosaltres, que molts de vosaltres ja sabeu, evidentment, pel que esteu aquí. El mateix que vosaltres esteu fent en el vostre municipi, que ajudeu al vostre alcalde a que s'implementin unes polítiques municipals i a través també algunes de la vostra escola, doncs ara ho hem de fer-ho a nivell de país i ajudar-nos a nosaltres. I avui doncs iniciem aquesta part final d'aquest procés. Avui esteu aquí les persones, i jo us vull donar l'enhorabona i us vull felicitar perquè sou les persones que us han escollit, no?, els vostres consells, perquè heu fet aquest esforç de fer aquest treball per nosaltres i pel nostre país, no?, que en definitiva és pel que tots estem avui aquí. I dono la paraula ja a l'Anna. Hola a totes i a tots. Vosaltres jugueu avantatge, perquè ja ho veu. I ara el que farem és presentar les persones que estarem aquests dies treballant amb vosaltres. El Joan i l'Araceli, que també ens han acompanyat a les trobades territorials, són les persones que formaran part del secretariat i us acompanyaran. Les persones que
que us posarem tot el suport a partir de la Constitució del Consell Nacional, tot el suport logístic, que vol dir organitzar trobades, tots els problemes que podeu tenir a l'hora de trobar-vos, tot el problema de desplaçaments, totes aquestes coses, intentarem posar-vos un cop de mà perquè sigui el més fàcil possible i que pugui ser, quan vosaltres creieu que ha de ser les trobades, han de ser el dia que siguin, doncs nosaltres intentarem que pugui ser i intentar facilitar-vos al màxim tot el que és l'apartat més tècnic. I serem l'Araceli i jo, que hem dit Joan. Molt bé, tenim més gent, però aquests 3 dies que estarem junts, què ens proposem fer? A què hem vingut? Dir com podem fer-ho, què més? A donar la nostra opinió. A donar la vostra opinió, a organitzar-nos, a conèixer els nostres drets, a conèixer els vostres drets, preparar-nos per el 20 de novembre. Què més? Que ens escoltin, començarem a escoltar-nos nosaltres i preparar coses que volem que ens escoltin, molt bé? Diré els drets dels infants. Repassar i pensar quins són els drets dels infants i sobretot treballar per un, que és el de la participació que estàveu dient. Decidir com volem el Consell Nacional. Decidir com volem el Consell Nacional. Fer amics, molt bé. I què més? Alguna cosa més? I passar-ho bé. Per aconseguir tots aquests objectius que els apuntarem, els apuntarem a algun lloc perquè els tinguem present, sou vosaltres molt importants, tots vosaltres, són importants els vostres consells, perquè vosaltres aquí esteu com a representants de nens d'on? Farem això mateix, no? Farem això mateix, molt bona pregunta, Marc. Això, per què està aquí això d'aquí? I primer, què és això? Li hauríem de dir d'una altra manera, que no sigui això. Què és aquesta feina que tenim aquí darrere? El que vam fer a les trobades territorials. Les trobades territorials, la feina a les trobades. Els grupets de colors. Els grupets de colors que significaven preguntes. Aquest és un primer material de nens i nenes de Catalunya que arreu del territori heu estat pensant vosaltres i els companys que avui no hi són aquí. Llavors, en l'espai de laboratori ser responsable. Són idees que ens ajudaran a fer l'activitat de després, Per saber decidir què més. Ser responsable. Què més? Saber respectar la ciutat. Respectar la ciutat. El civisme i tot això, vale. Ser respectuós, seria, ja que estem amb el... Ser respectuós, saber decidir, ser responsable, saber respectar la ciutat. Hi havia una altra cosa. Ser organitzat. Ser organitzat.
forta, vale? Ara quan ho diguis. Lara, ser amable. Ser amable. Hauria de tenir aquesta qualitat. Vale. Què més? Saber el que és. Saber el que és. Saber el... Xènia. Xènia. Saber el que és i saber el que parlem. Saber el que és? El consell i això. Saber què és el consell. Vale. Saber conèixer què és el consell i tenir autoresponsabilitat. El que he dit jo. Què és autoresponsabilitat sobre un mateix. Sí? El que fa. En silenci, anem caminant per aquest espai. Quan us digui ja, pararem, tancarem els ulls i caminant. És un exercici individual. Stop, tanqueu els ulls i ara penseu quina imatge us ve al cap quan penseu en una persona que participa en les coses. Ja? Torneu a caminar. Stop. Tanqueu els ulls, recupereu la imatge i afegiu més característiques. Va, què heu fet en aquest taller? Hem dibuixat el ciutadà perfecte. I l'he dibuixat amb ell, de primer de color negre, i ara anem a escriure unes paraules sobre què és responsable per ser com una mena de robot més actiu i millorable. Si jo dono un pas per fer-ho millor, si tots ho donem, farem un món millor i això serà millor. Vull dir, si jo ara estic ajudant una persona, aquella persona ho donarà a una altra i així tots col·laborem entre nosaltres mateixes. Estic satisfet quan ajudo a una persona. Satisfacció. Jo crec que quan tu ajudes a una persona sí que l'estàs ajudant, però aquesta persona que tu ajudes t'està ajudant també tu a ser millor persona i a tenir uns nous valors i aprendre de la persona que t'està ajudant. Si sents una satisfacció en la manera de que penses que has guanyat com a persona, l'altra persona ha guanyat a si mateixa i ajudes a les persones a veure que participant i ajudant a la gent no perds res, al revés, guanyes més. I que o ho fem tots o és que és el que avui en dia si jo li pogués dir a un polític mira, això, diria pensa més en els no en els altres, sinó perquè jo ho faig supuestament, sinó que pensis és que no sé com dir-ho perquè semblarà molt així. Digue-ho com tu creguis que vas a dir. Que en comptes de pensar i sempre de vinga, fem una llei nova, vinga, fem lleis, no, pensa en les lleis que tens, milloraràs o treu algunes que no. No som impulsius, però primer la reflexionem i la prendrem. Molt bé. M'han sortit moltes coses. Ara, digues. Aquest és el nostre robot. Té totes les qualitats necessàries per ser un bon ciutadà de la ciutat. Té intel·ligència, sap ajudar, és mirar, és agradable, sap cuidar, pensa en les coses, pensa en les normes de coses, i no li agrada la vida. Molt bé. Participació! Sí, saps què és fer real?
¿Me lo puedes traer? Respecte a la ciutat, les altres persones, i participa, es fa escoltar i també respecte a les idees dels altres, aquestes coses, també que sigui una persona que es mou, saps? Activa la nostra satisfacció que tenim això, i que també sigui... Ara. Hem fet el retrat robot i, que hem explicat que era una persona que era com solidària, creativa, observadora i ens ha servit per saber que seria una persona solidària, una persona activa a la ciutat. I ens hem passat molt bé perquè m'han fet un retrat bastant estrany, però ha sigut una manera de poder ser conscients del que un ésser humà actiu pot fer. I ens hem inventat una cosa molt divertida, que és aquesta mà, que explica: el dit gros vol dir que ets amistosa o amistós. El segon dit, respectuosa. El tercer, i no penso malament, és col·laboradora. El quart és sociable i el cinquè honrada, i això fa una mà pacífica. Va, què n'espereu d'aquest cap de setmana? Que sigui divertit, que ens ho passem bé, que treballem molt. Sí, que estiguem preparats per quan el constituïm, perquè no passem tants nervis. Moltes gràcies. Què heu fet aquesta tarda? Hem parlat sobre la Puja la veu. Hem parlat sobre la participació, la col·laboració, com podem aportar i ajudar als altres i on podem aportar la nostra voluntat. Bona nit. És un vídeo? Sí.